Canvi urbanístic en Gandia per afavorir la creació o ampliació d'hotels en tot el terme municipal. Cau una xarxa de tràfic d'anabolitzants que tenia un punt de distribució a Gandia. L'Ajuntament de Gandia impulsarà la creació de nous hotels, així com l'ampliació dels establiments ja existents, gràcies a una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana, que permetrà dues plantes més d'altura. Això sí, els hotels guanyaran, però també ho farà la ciutat, ja que eixa cessió implicarà un retorn del 5% de l'aprofitament per a la creació de zones verdes i l'altre 5% per a dotacions. Una decisió que fins ara es permetia només a la platja, però que una vegada s'aprova demà en el plenari, s'estendrà a tot el terme municipal. Un canvi que porta anys gestant el Departament d'Urbanisme de la mà del sector hoteler de la ciutat i que dona els seus fruits ara després de les diferents modificacions. El vicealcalde i regidor d'Urbanisme, Josep Alandet, ha apuntat que amb esta mesura tots són beneficis, ja siguen medioambientals o turístics. A més, ha afegit que si la zona verda no es pot situar a l'entorn de l'establiment, haurà de traslladar-se a l'anella verda. A més del 10% de l'aprofitament que té l'Ajuntament, que anirà monetarissada i dedicada a una, preferentment a regenerar l'entorn urbà de la zona i les zones verdes també, si no poden ser en l'àmbit, aniran a l'anella verda. Per tant, estem fent un win-win. Una decisió que el regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha explicat que servirà perquè cresca el volum de places hoteleres que la ciutat necessita i que ara són quasi 6.000. Per al socialista, el canvi de la normativa afavoreix la creació i millora dels establiments hotelers. I donar preferència a l'activitat hotelera front a la construcció d'apartaments o de vivendes. Pense que és una molt bona notícia per al sector, és una molt bona notícia per a l'economia, ens ajudarà a tindre un major volum de places hoteleres que la ciutat necessita, però ja no és la ciutat, això va ser possible també en l'entorn de comercials, en l'entorn dels districtes, Marxuquera, per exemple, també podrà beneficiar-se d'aquest implement, vull dir, ens dona moltes possibilitats. Un canvi que s'ha negociat de manera conjunta entre el Consistori, l'Associació Hotelera de Gandia i la SAFOR, qui ha vist moltes oportunitats en este canvi urbanístic. El president Luis Rodríguez de Rivera ha destacat un informe del sector que xifra l'impacte entre 18 i 20 milions d'euros. Pues ya tenemos la normativa que equipara la ciudad a la playa. Para que nos hagamos un poco la idea de la importancia de esta modificación, el impacto estimado de los hoteles en la playa, gracias a esta flexibilización, es de en torno a 18 o 20 millones de euros en todos los hoteles. Para que nos hagamos una idea, este tipo de modificación es la que ha permitido la reforma integral de los dos hoteles Bairén que hay en la playa, es la que ha permitido que otros hoteles pues podamos desarrollar spas, podamos mejorar nuestras instalaciones. El turisme ha estat el tema que ha centrat avui el programa L'anàlisi de Telesafor i Radio Gandia Ser. Després de la cita amb Fitur, és moment de balanços. I això és el que han fet els representants de cadascuna de les formacions polítiques amb presència a la Corporació Gandiana. El delegat de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell, ha donat compte d'alguns acords tancats en Fitur que permetran a la platja de Gandia començar a rebre a visitants procedents d'Alemanya i Portugal. Per cert, el socialista ha avançat que s'estan produint converses amb les dues parts implicades per arribar a una eixida negociada respecte al Club Nàutic de Gandia, que recordem que es troba en estos moments en una autèntica guerra judicial que perjudica a la ciutat. Per un costat, obrim mercat en Alemanya, per primera vegada van a vindre una operativa de 500, consolidem una operativa a Portugal en 3.000 en el mes d'abril, i ahir l'alcalde ha tingut un paper fonamental per intentar tancar i desbloquejar la situació del Club Nàutic. Anem a tindre bones notícies en aquest sentit. El representant del PP, Víctor Soler, ha denunciat que Gandia no plasma les iniciatives que dona a conèixer en Fitur, que només es tracta de publicitar propostes de tall electoralista. Per cert, el popular ha fet mofa a compte del metaverso, presentat per Gandia en Fitur. I quan uno veu els anuncis que s'ha presentat des del metaverso, que és, va molt en la línia de lo que vivim en els últims anys en este govern, que és un govern que està volcat en una Gandia virtual, la Gandia del metaverso, quan al Partit Popular lo que li preocupa de veritat és la Gandia real. I pel que fa al representant de Compromís Més Gandia Unida, Nahuel González, s'ha mostrat orgullós per la defensa que ha realitzat la seva formació per a preservar el medi ambient en el projecte del glamping al costat de la Marchal o la necessitat de compaginar oci i descans quan es programen festivals musicals a la ciutat. Em pareix molt greu
El senyor Soler justifica que qualsevol inversor que vinga a Gandia i que proposi, pues, per exemple, una locura de parc aquàtic en la Marchal, pues vinga així, diguem, pues benvinguts i endavant on siga, no? Això és irresponsable. En pàgina de successos, de nou una operació policial té ramificacions a la comarca de la Safor. La Policia Nacional ha desarticulat una organització criminal dedicada al tràfic d'anabolitzants i blanqueig de capitals que tenia a Gandia, un dels distribuïdors a gran escala. Esta xarxa criminal operava en la Comunitat Valenciana, Gran Canària, Santa Cruz de Tenerife i Sevilla. Les forces de seguretat han detingut a 12 persones i han intervingut més de 150.000 dosis de substàncies anabolitzants i contra la disfunció erèctil i unes 2.000 etiquetes encunyades de medicaments. De la mateixa manera s'han efectuat registres domiciliaris a les Palmes de Gran Canària i Sevilla. La investigació policial va començar en 2021 en la Comunitat Valenciana, on es va observar a diversos distribuïdors d'aquestes substàncies prohibides dedicades a l'entrenament personal que adquirien substàncies dopant canviant-los el nom, la població del remitent, així com la companyia on realitzaven els encàrrecs. Arriba a Gandia la cinquena edició dels Premis Moll Motor a les falles escolars sobre seguretat viària. La inscripció estarà oberta fins al proper 1 de març de l'any 2023. En aquesta edició es repartiran 3 premis per a la categoria de millor falla escolar, 3 premis a la categoria de millor escena i un al de ninot indultat. Els col·legis guanyadors rebran com a premi banderins i una excursió al circuit Ricardo Tormo amb un curs d'educació viària. Esta cinquena edició dels Premis Moll Motor compten amb una temàtica d'actualitat, la mobilitat 3S, segura, sana i sostenible. Amb un certamen que té com a objectiu, com he dit abans, transmetre al més menut la importància de respectar i cuidar del medi ambient i fomentar valors, com el respecte, la tolerància i el compromís de treballar per aconseguir unes ciutats més segures i més saludables. Que els més xicotes des de les edats més tempranes coneguen les normes de conducta per a manejar-nos per les ciutats. Estos premis, este cinquè premi que va a fer l'empresa Moll, pues ve a ser el colofón, ¿no? Perquè nosaltres treballem des de centres educatius aquest canvi de paradigma. Anem a enviar a 4 col·legis, és a dir, 4 col·legis de la ciutat de Gandia rebran el premi d'una excursió al circuit Ricardo Tormo en un curs d'educació vial. Maletes viatgeres. Eixe és el suggeridor títol de la nova iniciativa de l'IMAP Gandia, que ha posat a la disposició de centres escolars packs de llibres organitzats per temàtiques i que poden sol·licitar a les biblioteques de la ciutat. Uns llibres que porten un paquet especial, en este cas una maleta, que serveix per a guardar just tots els llibres i també transportar-los millor. Una proposta per a fomentar la lectura en primària i secundària, amb l'objectiu també de facilitar als escolars una sèrie de recursos didàctics, bàsicament llibres, perquè puguen treballar diverses matèries a les aules. Els centres educatius interessats poden sol·licitar una de les 6 maletes viatgeres disponibles amb el carnet col·lectiu del col·legi, d'un cicle o una classe. D'aquesta manera, els alumnes poden gaudir de més llibres durant 2 mesos. Són maletes temàtiques. Cada maleta conté un contingut sobre uns temes. Disposem de 6 maletes temàtiques que els centres educatius poden demanar en préstec amb el carnet col·lectiu que tenen les escoles, també, o també des d'un cicle o també des d'una classe. El carnet és un col·lectiu que tenim, és un carnet que permet a les escoles emportar-se llibres i tindre-los més temps que el temps normalment que ens donen als usuaris. Per part seua, la tècnic de biblioteques Marisol Montaner ha destacat la bona relació entre centres educatius i el departament i fruit d'aquesta sinergia ha nascut esta nova proposta que s'ofereix com a alternativa als llibres de text. També és una experiència que cada vegada es fa més, que és que els mestres deixen ja d'utilitzar el llibre de text com a material necessari i fan servir altres metodologies. Aleshores, així és on nosaltres vegem l'oportunitat d'incloure aquestes maletes didàctiques a les escoles. La Diputació de València ha avançat 2 mesos la primera de les aportacions a les localitats incloses en el Fons de Cooperació 2023, una quantia de la que en la comarca de la Safor es beneficiaran les 31 localitats que repartiran en total 4 milions d'euros que podran destinar a inversió o a cobrir despesa corrent, una partida que reparteix entre les beneficiaris en funció de la població.
A més, l'ens provincial té en compte criteris correctors a favor dels ajuntaments amb més recursos. En concret, esta primera partida de la Diputació de València arribaran a Gandia 616.000 euros, mentre que Oliva ho faran 340.000 euros. Tavernes serà el tercer municipi amb una major dotació, amb un poc més de 270.000 euros, mentre que Xeraco, Villalonga, Bellreguard, La Font, Simat, Daimús, Miramar, Piles, el Real de Gandia, Almoines i Xeresa superaran els 100.000 euros. La resta de municipis compten amb una assignació que oscil·la des dels 98.000 euros de Beniarjó a 54.000 de Castellonet de la Conquesta.